Hola, una tarda més, un conte més. Us explicaré El flautista d'Amelín, un conte popular d'Alemanya, en aquest cas amb unes il·lustracions meravelloses de la Cristina Los Santos que us aniré ensenyant a cada pas. Aquest conte parla d'uns éssers que feien molta nosa, molta nosa. El flautista d'Amelín diu així. Hi havia una vegada a la ciutat d'Amelín que es va veure envaïda per una plaga de rates. Hi havia rates de tota mena. N'hi havia unes que eren grosses com conills, d'altres que tenien uns bigotis més llargs com un dia sense pa. També n'hi havia de negres, d'un negre que feia por de mirar, i de petitones, que eren petites però lletges com el dimoni. Rates de tot tipus, i es ficaven per tot arreu. Es ficaven a la cuina, entre el menjar, dins el llit, ben calentonetes, als armaris, entremig de la roba de mudar. Els estables, espantaven el bestiar. Fins i tot n'hi havia que s'amagaven entre les joguines dels més menuts de la casa, que quan les hi trobaven s'espantaven una cosa de no dir. La ciutat envaïda per la plaga de rates. Els habitants, tips de tanta rata i de tants ensurts, van prendre una decisió i van anar a veure el senyor alcalde per demanar-li que trobés una solució a aquell problema que tant els amoïnava. Fixeu-vos, aquí tenim els veïns reunits amb l'alcalde. Però l'alcalde, que estava reunit amb tot el consistori, no sabia què fer per resoldre tants mals com provocava aquella invasió. Imagineu-vos si n'estava d'amoïnat. Un bon problema el que tenien. I vet aquí, que quan semblava que estava tot perdut, es va presentar Amelín, un xicot alt i prim. Sabeu allò que diuen? Alt i prim o llarg i prim, parent d'en Bufa. Anava vestit de color vermell, amb un barret ple de picarols i amb una flauta penjada al coll. Doncs l'alcalde li va donar la paraula i aquell xicot que sí, que va anunciar: senyors i senyores, tinc una solució definitiva pel vostre problema. Només hem de negociar què us costarà. L'alcalde es va rascar la barbeta, així, i va demanar: i què ens costarà aquest remei miraculós? I el flautista va respondre com si res: poca cosa, 10.000 bitllets. 10.000 bitllets no eren pas com a poca cosa, però l'alcalde es va mirar un per un tots els membres del consistori i en veure les cares que feien va prendre la decisió i li va dir: no se'n parli més. Si soluciones un problema tan gros com aquest que tenim, val la pena donar-te el que ens demanes. I van fer tractes, van quedar així. Si el flautista, perquè resulta que era un flautista, solucionava el problema, serien pagats 10.000 bitllets per part del consistori. I doncs, el flautista es va col·locar bé el barret i va sortir de l'Ajuntament amb la flauta entre els dits. Un cop al carrer, es va acostar l'instrument als llavis i va començar a bufar. Una tonada que mai s'havia sentit abans va sortir d'aquella flauta i al cap de ben poca estona van començar a sortir de tots els racons de la vila rates agrapats, primer les grosses, després aquelles que tenien aquell bigoti més llarg que un dia sense pa i a continuació les negres com la nit. Les més menudes, que saltaven com si fos festa major, tancaven aquella processó. Mireu com les ha dibuixades la Cristina. Totes darrere el so de la flauta del flautista. El flautista les va conduir sense deixar de tocar la flauta fins a la vora del riu que passava per la part de fora de la vila. I què va passar?
que allà totes les rates van anar caient a l'aigua i es van anar ofegant. Bé, totes no, perquè n'hi havia una que, com que era més vella que el temps, no podia córrer com les altres i quan va arribar al riu la música ja no sonava i va poder salvar la pell. S'ofeguen una darrere l'altra, menys aquella que era més vella que el temps. Un cop acabada la feina, el flautista va tornar cap a l'Ajuntament i va reclamar el que era ben bé seu. La gent del poble el va rebre amb tota mena d'aplaudiments, però l'alcalde es va fer el ronsa. Bueno, flautista, au, que ben poca feina has tingut. El flautista no s'ho va pensar dues vegades. Escolteu-me, senyor alcalde, els tractes són els tractes i jo he complert la meva part amb escreix. He fet el que vam quedar. He aconseguit el propòsit. Em toca cobrar. L'alcalde va respondre: us daré 20 o 25 bitllets i ja anireu ben servit. El flautista, en veure l'engany, va girar cua i se'n va anar. Quan tornava a ser al carrer, sabeu quin on va fer? Va començar a tocar una altra melodia. Una melodia tan misteriosa, si voleu, com la d'abans. Una melodia que no s'havia sentit mai. La musiqueta entrava per les finestres i les portes de tots els racons de la vila. I tal com entrava la musiqueta a les cases, en sortien els nens i les nenes, que sense deixar de saltar i amb una gran alegria, seguien el flautista pels carrers de la vila. La gent demanava a crits que aturessin el flautista, però els seus crits eren en va, perquè dels grans ningú no es podia bellugar. Quines coses passaven a Melín. El flautista i la processó de criatures van enfilar muntanya amunt. Quan eren al cim, la muntanya es va obrir, com si fes un badall, i es va empassar tota la mainada. Sí, muntanya endins. Després aquella muntanya va tancar la bocassa i no va quedar-ne fora cap nen ni cap nena. Cap? He dit cap? No. Sí que en va quedar un. En va quedar un fora la muntanya. Era un nen que era coix, era coixet, i com que tots corrien molt, no havia pogut seguir el grup i havia arribat quan la música ja no sonava. I diuen que aquella rata vella, aquella que no s'havia ofegat, quan es reunia amb les seves netes i les netes li preguntaven per què havia seguit la música, els explicava que aquella musiqueta parlava de muntanyes de formatge tendre, parlava de rosegons de pa calent i de dolços més dolços que la mel. I que la música deia: veniu, veniu, que serà tot per vosaltres. I diuen també que quan aquell nen coix va arribar a la vila, la gent, amb els ulls vermells de tant plorar, veient com la quitxalla marxava, li preguntaven per què seguia la música. I ell, encara mig atabalat, responia que aquella tonada del flautista assegurava que es trobarien dins un món ple de meravelles, amb tota mena de flors i d'ocells de 1000 colors,
on ningú seria pobre i on ningú estaria mai més malalt o trist. I vet aquí una rata, i vet aquí un flautista, aquí s'acaba aquesta història mig alegre o mig trista.